Em desperto cridant, xopa i amarada de llàgrimes. El camí i les cruïlles han desaparegut. Tot ha desaparegut, menys la por. La mare m'abraça. Nit, petita, només era un malson. La seva veu és dolça i amable, però les meves paraules són afilades i tallen tot el que troben al seu voltant. Per què no m'ho vas dir mai, que el pare no m'estimava? Per què em vas mentir? Per què tothom m'enganya? Només era un malson, repeteix la mare. Això és mentida. La meva família és una mentida. El pare em va abandonar. Per què? Trec la caixa vermella de sota els llençols. La mare la veu i, corpresa, es posa a plorar. Nit, em diu amb la veu trencada. El teu pare s'encalla i mira a través meu, lluny, distant. Un pare que fuig perquè té por de ser pare. Ni jo ho he acabat d'entendre. Ara em torna a mirar. Quan et veig, reprimeix un plor. La mare bufa, agafa aire i finalment em diu: Nit, això només ha sigut un malson horrible, que ara mateix val més oblidar. Guaito a fora i la boira ho abraça tot. Tinc son. Els carrers desapareixen entre núvols baixos i la llum blanca dels fanals dibuixa fantasmes en forma de cases. Aviat es farà de dia i res tornarà a ser com abans. Forat negre. Nit, nit, és hora de llevar-se, em crida la mare. Obro els ulls i em sento molt cansada. Busco pel llit, miro a terra. La caixa ha desaparegut. Va nit, que faràs tard. El mateix to, les mateixes paraules, com si res no hagués passat. Com una gran mentida perquè tot continuï igual. Oblidar. Sembla que funciona perquè em llevo i faig el ritual de sempre abans de sortir corrents cap a l'institut. Només que avui em costa molt caminar. Quan arribo, en Nil ja m'espera i només veure'm em pregunta impacient com ha anat tot. Ell m'escolta. No sé si és perquè és un any més gran, però tinc la sensació que és l'únic que em pot entendre. Tot i això, no crec que pugui fer res per treure'm la tristesa i la ràbia que sento. El pare em va abandonar. Va fugir quan vaig néixer. Em pregunto què hauria passat si jo no hagués nascut. Potser la mare i ell encara estarien junts. Potser tot seria més fàcil. A classe, el Cendra s'adona que no estic atenta i comença a donar-me ordres. Són correccions i crítiques que abans m'haurien fet mal. Però avui el mal ja està fet i ara mateix em sento com un enorme forat negre que s'alimenta de ràbia i tristesa. És l'últim dia a l'insti abans de les vacances de Nadal, però no estic contenta. En sortir, passo per davant d'una escola. Nens i nenes esperen que els pares els vinguin a buscar. Alguns duen fanalets i canten nadales. M'ho miro de lluny. Travesso el passeig i baixo fins a la rotonda del carrer principal. Ja fa una estona que camino, m'aturo davant d'un taller mecànic que sempre té les portes obertes. Al fons, entre la maquinària, s'hi veu la silueta d'un home. Vesteix de blau i du una estranya màscara que li cobreix el rostre. Amb una mà subjecta una pinça que llança espurnes de foc. El so d'una emissora de ràdio marca el ritme del treball. A cada nota acosta la pinça al metall i un grapat d'estels s'escampa per tot el terra. Sembla una fàbrica de constel·lacions. Jo les miro hipnotitzada i l'home emmascarat continua cosint el metall. Aquells punts blaus brillen més que qualsevol estrella del firmament. Quan la pluja d'estels s'apaga, l'home es treu la màscara per mirar-se la feina feta i tot seguit etziba. Saps que no és bo mirar fixament la feina d'un soldador? Aquesta nit potser et costarà dormir. Després s'encés un cigarret i agafant-lo només amb 2 dits, l'ha xuclat ben fort. La veritat és que prefereixo no dormir abans que passar-me la nit travessant cruïlles. I també prefereixo veure espurnes de foc abans que sentir contes i llegendes d'astres per a infants. Premo les dents i torno a sentir com la ràbia em crema per dins. És una sensació estranya
i no sé gaire què fer. Només sé que no tinc ganes d'anar cap a casa. Prop del taller hi ha camins amb cruïlles de debò i sense pensar-m'ho començo a caminar. Avanço veloç i en poca estona deixo enrere l'asfalt, els cotxes i casa meva. Constel·lacions. Quim Torres. Em penso que no en sé gaire de dir la veritat. Falta de pràctica. Ja t'ho vaig dir, que sóc un cas perdut. Abans de conèixer-te m'era tot igual. Les coses no importen gens si no les penses. Jo abans no pensava. Jo abans estava convençut que res no canvia mai. Potser estava equivocat. He canviat des que et conec. Bé, des que vas arribar de sobte. És complicat tot. Em penso que hauria de tornar a començar. Les cartes no es comencen d'aquesta manera, oi? És clar que potser això no és cap carta. Per si de cas, millor ho torno a intentar. Millor passo la pàgina. Quan escrius en una pàgina en blanc, sembla que tot hagi d'acabar bé. Segon intent. Hola de nou, Xènia, com estàs? Soc l'Eric. El meu nom autèntic no és gran cosa, ja ho sé, però és el que hi ha. Eric González Pascual, 18 anys. Ja hauria d'haver acabat el batxillerat, però encara faig primer. Això és perquè fa temps vaig tenir una temporadeta una mica moguda, embolics dels grossos. Vaig acabar perdent un parell de cursos. També vaig acabar a la presó. Però això és una altra història, una història que et vull explicar amb una mica de calma. Estudiar està bé, perquè t'ocupa el cap i fa que no et tornis boig. Pensar massa fa tornar boig. Ho sabies? Per això, jo fa temps que no penso. No sóc tan bo com tu en els estudis, però vaig fent. Aquí tenim bons professors, gent que es preocupa, que fa bé la seva feina. Estudiar sempre m'ha agradat, no sé per què. És com si formés part d'uns costums innats que ja portava en néixer. No tenia cap amic que fos bon estudiant. Jo era el gos verd de la família, de la colla, del veïnat. A mi m'agradava aprendre coses des de petit. Al meu barri també sabien de saber coses, però eren d'una altra manera. Coses que no t'ensenyaven en cap institut. Per exemple, quins veïns eren els més fitxats per la poli, qui era l'espieta i qui no, quins carrers pertanyien al clan dels Medina i més valia no trepitjar-los ni de passada, quina era la contrasenya d'aquell mes de les timbes de pòquer del bar Carmen i coses així. A mi no m'agradava gaire tot allò. No m'hi sentia bé, no encaixava en el món dels altres, que d'altra banda era l'únic que tenia. M'agradaria dir-te com sóc, però em penso que no ho sé. Soc més aviat tranquil, sé massa. Parlo poc, gairebé gens. Però no perquè no tingui coses a dir, sinó perquè normalment no trobo com dir-les. Soc tímid i gens segur de mi mateix. Si ho preguntessis als psicòlegs o als treballadors socials al centre, et dirien coses molt diferents. Em penso que sóc un misteri per als psicòlegs. Mentida, Care Santos.